Veig per la seva intervenció que la modèstia en política és un recurs escàs. En tot cas, parlant d'extrema dreta i de socis, no cal mirar al nord, mirem al sud, molt a la vora, mirem Andalusia. M'agrada veure què fan vostès amb Vox. A veure què fan vostès amb Vox, amb aquesta extrema dreta, que és la que donen suport, la que està en el Tribunal Suprem i que vostès accepten en el Tribunal Suprem per tal que acusi els nostres companys i companyes. Per tant, d'extrema dreta sí, la coneixem. L'hem patit en els carrers, alguns dels quals es fan fotografies amb vostès. Encara estic esperant el seu rebuig. I l'estem patint en els tribunals, quan se'ls dona via lliure per fer de braç armat de la Fiscalia. Vostè parla de xiringuitos, però jo, si vol, li parlo d'un xiringuitazo, que vostès donen suport dia rere dia, com és la corona espanyola. La corona espanyola és el gran xiringuitazo que portem durant 300 anys aguantant en aquest país. Per tant, vostè, senyor Carrizosa, de xiringuitos en sap molt i crec que ens en pot donar moltes lliçons. Moltes gràcies, senyors diputats.